Com esteu? Arriba un canvi de temps que, si bé no serà gaire actiu pel que fa a precipitacions, sí que comportarà un canvi significatiu en els termòmetres de cara als pròxims dies. Mirem-vos aquests mapes de pressió i temperatura d'altura, fixeu-vos en aquest solc que ens creua entre aquest dimecres i dijous i que serà el que obrirà la porta a una massa d'aire més fred, però a llarg termini el que veiem és que s'imposa un anticicló molt potent cap a l'oest, sud d'Europa, i que serà el que marcarà el temps dels dies previs de Nadal, sense cap mena de dubte. Mirem-nos de moment les precipitacions acumulades previstes de cara a les pròximes jornades i fixeu-vos en aquest canvi de temps que tindrem, que sobretot deixarà quantitats de precipitació destacables al Pirineu Occidental, i en tot cas també alguns ruixats que poden arribar a ser significatius de forma irregular i bastant puntual en sectors de l'Alt Empordà, la Garrotxa, extrem nord en general de nord-nord-est de Catalunya. Però la resta, quatre gotes les que arribin a caure o ni això, i per tant un canvi de temps que serà poc actiu, molt poc actiu pel que fa a precipitacions en general. Sí que veieu, per exemple, alguns ruixats més destacables cap a les Balears, al voltant més aviat de dijous, ja no pas tant dimecres, entre Menorca i nord de Mallorca, però insistim que en general precipitacions molt escasses les que deixarà aquest canvi de temps, més enllà de les nevades, això sí, que aniran caient al Pirineu. Si ens mirem els gruixos de neu previstos, veureu que al Pirineu Occidental s'han d'acumular més de 5-10 centímetres de neu en diferents sectors de la Vall d'Aran, Ribagorça, nord del Pallars, Principat d'Andorra, tots aquests sectors la nevada serà bastant significativa i baixarà clarament de cota. Mirem-vos la cota de neu prevista i veieu que comença molt alta, però baixa ràpidament aquest dimecres, se situa ja a la tarda per sota dels 1.500 metres i de cara a dijous fins i tot arriba a baixar puntualment per sota dels 1.000. Per tant, hem d'esperar que la nevada sigui de cotes altes i mitjanes i que puntualment pugui arribar fins al fons de les valls en sectors de l'extrem nord de la serralada pirinenca de cara a dijous, en aquest cas. Vistes les precipitacions a curt termini, anem a veure probabilitats que arribi a ploure amb ganes per dies, per estirar la previsió gairebé fins a Nadal, i el que veureu és que els mapes són un desert, que hi ha molt poques possibilitats de canvis. Aquest anticicló que comentàvem marcarà clarament el temps, la pauta, i com a molt s'observen puntuals possibilitats de precipitació mínimament destacable cap al Pirineu en els dies previs a Nadal, però en general la monotonia que marcarà el temps d'aquests pròxims 8-10 dies sense cap mena de dubte. I anem ja a les temperatures, mapes de moviment de masses d'aire. Fixeu-vos com entra clarament una massa d'aire fred a partir d'aquest dimecres, dijous. Després, entre diumenge, dilluns, dimarts, es revifa l'aire càlid. Tornaria a marxar, sembla, encara abans de Nadal. Per tant, aniríem tenint aquestes onades de pujades i baixades de temperatura. De moment, a curt termini, el fred s'accentuarà clarament. Si ens mirem les temperatures mínimes de cara als pròxims dies, fixeu-vos que dia a dia el mapa es va fent cada cop més blau progressivament, i per tant les temperatures nocturnes aniran baixant a poc a mesura que vagi avançant la setmana, i de cara a l'inici del cap de setmana serà segurament quan el termòmetre tocarà fons i quan veurem aquestes mínimes altre cop a prop dels 0 graus a la majoria de comarques i amb alguns valors sota 0 també en sectors interiors. Si ens mirem ara les temperatures, la diferència de temperatura entre avui i els dies vinents pel que fa als valors màxims, en aquest cas, doncs el que veureu és que els termòmetres en general tendiran a pujar una mica, en aquest cas de cara ja cap al cap de setmana, inici de la setmana que ve, i que per tant les temperatures màximes baixaran a curt termini, però després ja ràpidament tendiran a repuntar una mica. I anem també als mapes de vent, perquè serà també un dels factors a tenir en compte en aquest canvi de temps. Aquest dimecres entra vent a primer aponentat, després anar girant cap a mestral i fins i tot ja cada cop més a tramuntana de cara a dijous, alguns cops de vent puntualment forts cap al peritoral sud, Terres de l'Ebre, i de cara a dijous també als cims del Pirineu i en punts de l'extrem nord de l'Empordà pot haver-hi alguns cops de vent puntualment forts, però aquest vent tendirà més aviat a anar-se desinflant a mesura que s'acosti al cap de setmana. En definitiva, canvi de temps que ens comportarà una baixada de les temperatures, un ambient més de principi d'hivern, però seguim sense esperar precipitacions ni a curt ni a llarg termini. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu. Thank you.